d'avui no té cap complicació. Sortint del càmping botànic Bonavista per la Nacional 2 en direcció a Sant Pol de Mar. Agafem la carretera que va a Sant Cebrià de Vallalta i a l'alçada del Camp del Golf ens desviem per fer la primera pujada del dia fins a arribar al Coll de l'Era. Baixem fins a Sant Andreu, pugem i arribarem a la cruïlla dels Quatre Camins on agafem direcció a Tordera. Creuem el poble i agafem el riu, que el creuarem per anar a esmorzar a Campruna. Tornem a buscar el riu i anem cap al mar. Passem per Malgrat de Mar, Calella i arribem al càmping botànic Bonavista. El punt de trobada va ser la zona d'aparcament que hi ha davant del càmping. Després de fer les dues pujades del dia, ens vam trobar amb el riu Tordera. La esta la eléctrica. Y lo sabes. No puedes ¿Tortilla de jamón? No, yo de queso. Quin patiment, Quin patiment. Quin rampón, ahora. Eso. Oye, Jesús, lo pelat. Lo pelat. Jesús. Al restaurant Campruna vam fer un parell d'amigues. Lo robé. ¿Qué pasa? Competition in other places, but the horns, they blowing that sound. Hola. Silvia, te queremos. Hay tráfico. Mira que te he dicho, arregla todo antes de salir, tú no sé si adelante. Adelante. Si es que notaba yo, digo, qué raro, va a la dirección un poquito dura. Así que cuando se le pone dura... Després d'arreglar la punxada, vam continuar pel passeig marítim fins a arribar al càmping. Dijous paella, aquesta és la meva última paraula. Dijous paella, després no digueu que no us he avisat. Dijous paella, d'aquí 20 minuts us vull tots a taula. Dijous paella, que si no us fotreu l'arròs ben covat. Mig quilo d'arròs, garrofó i mongeta, un tomàquet gros i un polsim de pebre, de marisc un quilo amb petxina viva i una cullerada d'oliu d'oliva, all i un julivert per fer la picada i un plat de vi blanc d'una bona anyada, un xic de safrà per fer bona flaire i tot de verdura per bullir-la amb l'aigua. Dijous paella.